I la veritat és que el panorama ha canviat molt, sobretot en la professionalització, és a dir, les empreses estan entenent per fi que tenir el teu target localitzat, geolocalitzat en un lloc al món de forma concreta és molt positiu, perquè al final doncs, tenim un públic molt fidel, molt proper, a diferència d'altres llengües. I això doncs, les empreses els últims segurament 2 anys ha sigut quan han fet una mica el cop de cap i han entès que la llengua catalana és molt important a internet, que cada vegada ho és més i que això té uns avantatges que altres llengües no tenen. Bé, encara ens falta que hi hagi molts videojocs traduïts en català perquè molta gent, diguem, que juga de forma més casual o que no està tan conscienciada a nivell lingüístic, no busca l'opció en català. Quan es compra un joc o quan obre un joc, no busca que està traduït al català. M'he trobat desenes i desenes i desenes de missatges de gent que em diu, de tant en tant, jo poso alguna història de que, ei, recordeu que el joc més jugat de la història, que és el Minecraft, està traduït al català. Gent que és assídua a jugar a videojocs, diu, hòstia, no hi havia pensat ni a canviar les opcions dels jocs. Llavors, ens cal molta més consciència lingüística en l'entorn del videojoc i, a més, ens cal que molts més videojocs estiguin en la nostra llengua perquè així els usuaris també doncs, tindrem més hàbits. No tinc molt clar què és el que pensen les grans desenvolupadores sobre això, però la veritat és que s'està fent molta batalla i s'està intentant de totes. Jo crec també que les institucions haurien d'apostar per traduir, si cal, elles aquests videojocs. És a dir, crec que faria molt bé per la llengua que un FIFA estigués traduït en català. Al final és el joc més comprat cada any. O que videojocs doncs, de gran desenvolupament estiguessin traduïts al català, perquè això normalitzaria molt més la llengua i també faria que petits estudis o estudis diguem, de menys pressupost vegessin el català com una llengua important en un entorn digital. Si la història és bona, la, diguem, l'assimilació d'aquesta història acostuma a ser molt més intensa, per tot lo bo i lo dolent, que un altre mitjà per explicar històries. Per tant, per mi, aquesta vivència que els videojocs que et fan viure en primera persona aquesta història que t'estan explicant, crec que és el gran què, el gran avantatge dels videojocs. I després ja entren tota una sèrie de, que sí, una millora de reflexes, d'atenció, de capacitat lateral d'atenció, diguem, tota una sèrie més de psicomotricitat que t'aporten els videojocs. Però si m'he de quedar amb alguna cosa, per mi és viure les històries en primera persona. La introducció d'aquestes mecàniques d'atzar crec que són un gran problema del món dels videojocs. S'ha instaurat moltíssim, moltíssim, perquè les desenvolupadores han vist que és la gallina dels ous d'or i crec també que les institucions s'haurien de posar molt més severes amb aquestes restriccions. No pot ser que un joc com el FIFA, que té un PEGI de +3, és a dir, que a priori està indicat per a joves majors bueno, per infants a partir de 3 anys, tingui mecàniques de jocs d'atzar. I crec que això sí que és realment perillós. Però el que hem fet doncs, és portar tota aquesta experiència en el món dels directes cap a altres sectors que potser aquest llenguatge més informal i més de streaming no està tan avasat. Per exemple, hem creat un mitjà que es diu El Ganxo, que ens dediquem doncs, a crear continguts sobre bàsquet i especialment sobre el Baxi Manresa, i també doncs, ara estem obrint-ho a altres sectors des del propi Ganxo. Per exemple, vam fer una transhumància de cabres pel mig de Manresa en directe, amb un to òbviament desenfadat, amb un to molt d'internet, que jo diguem, estem amb el meu equip aquí doncs, apostant molt per aquest, sempre amb la rigorositat que pertoca, però també sabent doncs, que estem fent entreteniment i que estem fent informació i entreteniment alhora, i la veritat és que estem molt satisfets, molt contents amb el Ganxo. Creiem que estem aportant una cosa nova a la indústria de la comunicació esportiva i la veritat és que en tenim moltes ganes doncs, de seguir i de portar-ho a nous mercats.